primer lloc parlarà la senyora Dolors Etxalar, que és del projecte Terra de Corder. Quan vulguis tens un quart d'hora. Molt bé. Moltes gràcies. Primer us he de posar una mica en context del projecte Pallars Terra de Corder. Neix a dintre d'un programa de dinamització agroalimentària que tenim al Pallars Jussà des de fa 6 anys ja. El projecte es diu Al teu gust, Aliments del Pallars, i arrenca d'un procés de participació ciutadana que debatia sobre el model de desenvolupament territorial, i amb el que va emergir, com sempre que reunisses uns quants pallaresos, l'enorme patrimoni agroalimentari que tenia la comarca i la falta d'habilitat o de capacitat que fins al moment havíem tingut per posar-ho en valor. D'aquí recollim una mica aquesta demanda i creem una taula de treball que intenta dinamitzar tot aquest sector a partir de ser un punt de trobada entre administracions, associacions turístiques i productors per veure quin tipus d'accions podem fer per dinamitzar tot aquest potencial. Treballem bàsicament amb 3 eixos. Un, que és la millora de la competitivitat de les empreses que integren el sector. Fem tallers, fem intercanvis, fem seminaris, fem activitats formatives per productors i per restauradors. Fem accions de promoció i difusió del patrimoni agroalimentari, tant a dins com a fora, i intentem crear sinergies entre el sector agroalimentari i el sector de la restauració. A tot això no us he dit una cosa molt important, que és que ara mateix el programa engloba 57 empreses del sector alimentari i una vintena de restaurants i allotjaments rurals. Pràcticament el 100% de la producció, des de vins, licors, cerveses, formatges embotits, el que vulgueu, i una varietat d'empreses del sector turístic, allotjaments rurals, restauradors. Accions de millora. Us he portat uns exemples només per ficar així, però des de seminaris de com vendre més o com comercialitzar la xarxa o com comunicar eficaçment, fins a intercanvis amb zones com l'Ariège o la Borgonya, en aquest cas del sector del vi. Tenim la part més alta de Costes del Segre, la subzona Pallars, tenim 8 cellers, en teníem 3 fa 10 anys i en tenim 8 ara, és un sector que està creixent i el que potenciem específicament. Assistim a fires com el Fòrum Gastronòmic amb una sèrie de productors, fem accions de promoció i difusió tant a dintre com a fora, campanyes de Nadal per promocionar el consum de productes, incorporant corners o espais concrets als supermercats, accions de formació a les escoles amb els que debatem amb els nens i nenes o fem petits tallers sobre quins són els aliments que mengen. Intentem, per exemple, això és una acció que vam fer fa 3 anys en una escola, portar sempre familiars de nens que estiguin allà per parlar amb els nens, generar el debat sobre d'on ve el que mengen i procurar que mengin producte local. Fem cursos de cuina amb associacions de dones en moments puntuals com per Nadal per mirar que consumisquen més el producte. Vam fer fins un decàleg de dir quantes raons teniu per consumir el producte de proximitat, i després tenim una acció molt concreta que és la de potenciar la relació entre el sector turístic i el sector agroalimentari. O sigui, quan has de vindre al Pallars has de poder menjar xorís del Pallars o beure vi de la comarca o menjar formatge i no t'has de trobar, depèn de quins productes, que a vegades passa. Aquest és un eix complicat i amb el que hem fet diverses coses. Vam començar pensant que no es feia servir el producte perquè no es coneixien, i llavors vam fer jornades per ficar-los junts. Vam dir, vinga, sentem junts els productors i els restauradors i si es coneixen es compraran. Alguns ho van fer. Vam fer jornades per explicar-los que això és una tendència mundial i que cada vegada el consumidor, com deia ell abans, està més preocupat per el que menja i vol saber el que consumís també al restaurant, i els hi vam posar exemples de Catalunya i de fora de Catalunya que estaven fent això. També alguns ho van fer i altres no tant. I finalment vam dir, potser hem de fer alguna cosa més personalitzada per ajudar els nostres restaurants a ser més competitius i a buscar com s'estableix aquesta relació. I els hi vam fer un acompanyament tècnic, els hi vam ficar un assessor a dintre de casa seva, els que es van deixar, que van ser 16, molt valents, una persona que va analitzar com funcionava la seva empresa a nivell de sala, a nivell de cuina, a nivell d'atenció al client, a nivell de compra, i a partir d'aquí va fer una sèrie de recomanacions
algunes molt personals, no? I molt particulars i privades entre l'assessor i el restaurant, i altres més genèriques que ens van fer veure que el nostre sector de la restauració tenia unes mancances formatives o competencials que nosaltres podíem ajudar a superar. I a partir d'aquí vam fer un pla de formació 3 anys que ha treballat de tot, des de temes de gestió de cuina fins a temes de servei d'atenció al client, un específic del tema del vi, pel que us comentava abans, de l'emergència del sector del vi a la comarca, variat, molts cursos i avançats de postres, integrals, de cuina creativa, hem fet una formació extensa. Però tot i així hi havia un repte que era posicionar la comarca a nivell gastronòmic, o sigui, hi havia alguna cosa que dèiem, molt bé, ara cada vegada tenim una cistella de productes molt àmplia, tenim de tot, tenim uns restauradors compromesos amb el producte local, cada vegada més, però ens hem de posar al mapa d'alguna manera a nivell català, què és el Pallars Jussà a nivell gastronòmic. I vam començar a treballar amb la Fundació Alícia, no sé si coneixeu, Alícia és Alimentació i Ciència, és una fundació que està al Mont Sant Benet ubicada i que treballa en diverses línies amb el tema gastronòmic, però té una línia de patrimoni alimentari amb la que nosaltres vam començar a treballar, té un servei, una base específica sobre això. I l'objectiu del treball amb Alícia era consensar una estratègia de comunicació compartida, això vol dir compartida entre els productors que integraven el programa i els restauradors i allotjaments, que fos capaç de potenciar la comarca gastronòmicament, o sigui, de posar-nos al mapa en aquest sentit. Com ho van fer? Van fer entrevistes amb diferents productors i restauradors adherits al programa, va ser un treball de camp d'ells, d'anar a parlar amb aquest, amb l'altre, què es fa servir, què no es fa servir, què utilitzem, quins plats estan vius, quins productes tenim, com és la comarca gastronòmicament. Van fer un informe proposta i després va haver un debat conjunt i recollida de propostes, això és la jornada que van fer a la Fundació Alícia per presentar-los als que en aquell moment va voler venir el que havíem estat fent fins a llavors i oferir-los la diagnosi que veia Alícia. I d'aquí surt el Pallars Terra de Corder, o sigui, bàsicament Alícia ens van reunir i ens van dir, mireu, teniu una comarca amb molt potencial gastronòmic, teniu de tot i tot és molt bo, però amb el missatge tenim una comarca amb molt valor gastronòmic, no anireu enlloc, perquè això no us ho comprarà ningú, heu de buscar una icona gastronòmica, algo que sigui el que. I ens van proposar el Pallars Terra de Corder. Per què? Perquè el corder és un animal present a totes les comarques de muntanya, però al Pallars és molt present, perquè tenim una sèrie de ramaders, tenim un volum de ramaders important, som la comarca de Catalunya amb més caps d'ovella productiva, això puja i baixa en funció del trimestre, però nosaltres ho deixem així. No ho volem discutir amb ningú, som la comarca de Catalunya que té més caps d'ovella productiva. Tenim un seguit d'empreses a darrere que estan això, tenim un seguit de tradicions que perduren i que estan vinculades a la cria i al maneig i al processament de la carn de corder, o sigui, tenim vies de transhumància, segueixen tradicions vives, la xolla, moments puntuals, hi ha festes al territori molt relacionades amb el corder, tenim una cuina que conserva encara un nivell molt elevat de consum de carn de corder, així com la carn de corder ha desaparegut de molta oferta gastronòmica a la nostra comarca, encara es pot menjar corder a molts llocs, tot i que es menja només de dues maneres, perquè ens entenguem, a la brasa o al forn, que és com els catalans molt acostumem a menjar, i és com ens ho sabem menjar, i això és un problema, en parlarem després. Tenim una icona, que és la girella, tenim un producte que només es fa als Dos Pallars, que només es fa als Dos Pallars i a l'Alta Ribagorça, però la tenim. Tenim una raça autòctona, que és la xisqueta, que compartim també amb els Dos Pallars i l'Alta Ribagorça, i carregats de totes aquestes raons vam dir, és que nosaltres som el Pallars Terra de Corder. I agafem el repte aquest en un moment en què el consum de la carn de corder ha caigut en picat i amb el que hi ha una preocupació global amb què fer per això. Nosaltres això no ho veiem com un problema, sinó com dir, si hi ha tanta gent preocupada, sumem-nos a la preocupació perquè ens hi va molt i anem a veure com ho podem fer.
Què fem? Presentem l'estratègia a nivell general, perquè això és una estratègia que s'havia discutit amb la gent que integrava el programa en aquell moment, però hi havia un volum molt important de ramaders, i no només de la nostra comarca, sinó de comarques veïnes, que han de saber que aquesta estratègia neix amb la idea de sumar, també, o sigui, amb la idea de dir si la gent consumís més carn de corder, tots hi sortirem guanyant, encara que nosaltres siguem els que aixequem la bandera, això ha de ser un benefici per tots. Fem tallers amb els carnissers i restauradors per dir, a veure, senyors, si tenim un problema de que no es menja carn de corder, doncs donem maneres amb aquesta gent perquè cuinin el corder d'altres. I treballem amb la Fundació Alícia receptaris d'elaboracions amb corder, des de pinxos, hamburgueses, croquetes, panellets de corder, el que vulgueu, i molts plats, tant amb cuiners com amb restauradors, i fem un llançament primer d'una primera festa a Pallars Terra de Corder, que això és el maig del 2015, per implicar una mica a tota la ciutadania en general. De la festa n'han fet ja 2 edicions, amb la primera edició vam aconseguir, que això ho he portat aquí també, que hi hagués 10 carnisseries i una vintena de restaurants en aquell moment que fessin elaboracions diferents amb corder, que són les que s'havien treballat amb la Fundació Alícia, però que es publicitessin una mica conjuntament, de dir no només fem una festa i diem que som el corder, sinó volem que es consumisqui més carn de corder. Falta el següent pas de que el corder que consumim sigui el dels nostres ramaders, això no hem d'oblidar, o sigui, està present. Ens vam inventar un passaport terra de corder l'any passat a totes les fires de la comarca de tardor, vam fer un calendari de fires i a totes les fires estaven presents per mirar de difondre l'estratègia internament, que tothom de la comarca anés païnt el perquè el terra de corder, donem receptes diferents de corder, expliquem que som la comarca de Catalunya que més... La idea és que tothom vagi a la cartera amb el seu passaport terra de corder que es premi al final. Hem fet una segona festa, hem aconseguit aquest any les mateixes carnisseries però una trentena de restaurants que ofereixen elaboracions diferents amb corder, amb la qual creiem que anem sumant, i hem fet una segona edició del calendari mateix aquest que us explicava i bàsicament accions que estem duent a terme ara i així ja acabo i que tenen a veure amb això. Participem, vam tenir una idea en un moment donat de fer un vídeo publicitari, un anunci de tots els productes de l'Alt Teu Gust i vam anar amb una productora i va resultar que la productora ens ho va retornar amb la idea de dir no, mira, nosaltres volem fer un curtmetratge rural des de fa molt temps i tenim ganes de fer una obra de ficció rural que es gravi en una comarca rural de Catalunya i vam dir, doncs, nosaltres. I llavors li van dir, però si la fas a casa nostra el protagonista té que ser un corder. Clar, fes-te com vulguis amb el guió, però té que ser un corder. I estem amb això, de fet hem estat rodant aquest cap de setmana. És una obra de ficció que ja us convidarem a tots a assistir a l'estrena, esperem que surti bé, però que bàsicament posa en valor o vol vendre la comarca de la manera que nosaltres creiem que s'ha de vendre, que és que som una comarca que té un paisatge espectacular, té unes tradicions molt vives i una gent molt autèntica i s'hi menja molt bé. I després l'obra, el guió ja és cosa del guionista i del director, però la nostra voluntat és que aparegui això. Estem fent un llibre també, Pallars Terra de Corder. Això és una idea que fem amb Alícia, perquè Alícia habitualment quan treballa en territoris fa llibres com aquest, perquè és un llibre de cuina, aquest és de l'oli del Sénia i és un llibre, explica breument la tradició de l'oli del Sénia i després un receptari de tots els restaurants que cuinen amb oli del Sénia. Nosaltres hi donem un tom més, també gràcies a que ens emboliquem amb gent de l'IDAP a pensar com ho podem fer i ho pensem d'una altra manera. El nostre llibre té 3 parts, una part que és la part dels ramaders, que la idea és que sigui la seva veu però que també expliqui l'experiència que pot suposar per qui ens visiti el veure la comarca des dels ulls d'aquesta gent, caminar pels camins de pastor, seguir les vies de transhumància, posar en valor productes com el cinquè llac que recuperen. O sigui, té una visió des d'ells però consumible turísticament, té una visió dels carnissers que s'han currat elaboracions amb corder diferents i té una visió des de la part de cuina. Per tant, és un llibre com a 3 veus o a 4 perquè tot ha de ser llegit des de la visió turística i des de la visió de territori que es vol posicionar.
i estem en un moment també que creiem que s'ha de començar a fer la comunicació de l'estratègia a l'exterior, o sigui, això que estem fent avui aquí ho hem de fer a més puestos i ho hem de fer a foros específics, no? De dir, som el Terra de Corder i volem que es consumisqui corder del Pallars, no només als nostres restaurants, sinó també a restaurants de fora i implicar una mica més a això. On time, no? Molt bé, perfecte. Molt bé, moltes gràcies. Bé, a continuació, la senyora Mireia Font, presidenta de l'Associació Marques de Pastor, ens presentarà també la seva experiència. Això sense ratolí, a veure... Ah, vale, no sé anar sense ratolí. Ja no funciona. Està apagat, és que no funciona. Això és aquí. Ja està. I per passar per aquí? I per passar a donar l'intro. Escoltem, s'ha d'engegar per darrere. A veure, si la tecnologia, això no ho pot És molt petitet? Aquí. Bones a tots, moltes gràcies per haver-nos convidat. Jo us explicaré una mica el nostre producte, que és el Cinquè Llac. El Cinquè Llac és una ruta de senderisme en 5 dies que va de la Pobla de Segur cap a la Pobla de Segur passant pels Pallars i la Ribagorça. Més de 100 quilòmetres caminant per antics camins de pastors. Una mica la idea sorgeix de propietaris de cases de turisme rural que volíem donar a les nostres cases un valor afegit i també solucionar un gran problema com era la desestacionalització. I sabíem que si volíem desestacionalitzar havíem d'anar a buscar el producte, el segment de mercat internacional, perquè és l'únic que et ve fora de temporada. I també crear un producte específic, no? I per què no el senderisme? Sabíem que el senderisme tenia un potencial, un 70% dels nostres clients venen a caminar, és una activitat que més s'integra al territori, vam perjudicar-lo molt poc, i sabíem que havíem de cooperar si volíem arribar al públic estranger treballant privats junts i públics, sobretot, també, i seguint la moda, que era l'ecoturisme i l'activitat a la natura fruit de l'estrès que la gran gent viu a les ciutats. També havíem vist, tenim experiència de turoperadors que s'havien interessat pel nostre territori, turoperadors estrangers, per tant, era viable fer un producte de senderisme. Aprofitàvem infraestructures que teníem al territori, un territori que no era un destí turístic habitual, per exemple, aprofitant en aquell moment l'aeroport que havien creat, que actualment no el podem aprofitar, però sí el tren dels llacs, que ens permet vendre encara més una experiència sostenible. I aprofitar els recursos geològics, naturals i culturals que tenim en un territori que és Prepirineu, que és molt ric, orogràficament cada dia és canviant. És molt enriquidor, tenim antics camins de pastors amb una gran història que passen per un territori realment humanitzat que ens permet que sigui una ruta més cultural que no esportiva. I on hem intentat buscar un fil conductor que en el nostre cas són llegendes que es troben diàriament, és una fita vinculada amb un element de pedra, cada dia té el nom d'una llegenda, la geganta dormida, l'aquelarre de Serra Espina, el pont del Diable, la casa encantada i l'estany de Montcortès. Aquí ho podeu veure una mica il·lustrat, tot el recorregut de la ruta, més de 100 quilòmetres. I com que eren camins de pastors vam tindre clar que no podia ser el segell típic que es donen a totes les rutes, sinó que havíem de buscar una cosa més típica de les nostres tradicions. I en el nostre cas va ser, us ho volia explicar, el bastó d'avellaner que utilitzen els pastors i a cada etapa marcar la marca. Però més que us ho he explicat jo, m'agradaria que veiéssiu un vídeo que us he preparat, a veure si em surt per aquí, perquè tantes coses... A veure si funciona.
necessitaríeu 6 dies per saber com el cinquè llac transmet tots aquests valors patrimonials i etnogràfics dels pastors, no? Que és el que intentem fer. I el que us he gravat... Sí, llavors us invito només a la presentació que fem quan arriben els clients senderistes a cada casa. Ui, no sé si la veu. La veu del vídeo, sabeu com va? Sí, mireu l'opció que baix. Quina opció? Quin volumen que no estigui pagat aquí. No està de tot. No, això és internet. I aquest aquí. Aquest aquí està també dalt de pagat. No, no es pot pujar. Puja, però igualment. A veure, puja al màxim, si el fotem el micro aquí. Saps que no apretem, Espera, que tiro enrere. Sí, sembla que els altres dos són aquí. No, no se sent. Hòstia, que tanca el programa. Segona temporada. Com ho tanco? No ningú no tanca. No sé si Que no ressona. se sent el vídeo. Voto dret? Abrir? No sé si... Abraham? La veu, sí que Amb el Windows Media, però el Windows Media, a veure si... Sí, perquè ha gastat només 5 minuts. Sí. Ha marxat des de... Està igual. No ho sé, ha marxat. Bueno, o si no us ho acabo d'explicar i després mirem el vídeo, si voleu. Fem així, si no perdem temps. Bueno, doncs després veureu com anem transmetent aquests costums nostres, no? Dels nostres pastors. Vam tindre clar que havíem de donar seguretat si volíem tindre gent caminant pel nostre territori i tenim tota la ruta marcada bé amb les línies grogues de continuïtat i també la senyalètica vertical, i també tenim guies amb tots els idiomes, francès, alemany, als públics que volem arribar, i un mapa de l'Alpina. També el que intentem apostar per la qualitat amb el manteniment i senyalització, i també la convivència amb els nostres pastors, perquè quan un producte, quan algo té nom, tot té culpa del cinquè llac, no dels que no saben anar pel món i trobar a pastors i els seus animals i els seus gossos. Per això també estem treballant amb l'IDAP en fer una senyalització pilot per quan trobem explotacions ramaderes. També intentem donar una bona oferta gastronòmica, i per això, amb el teu gust i l'assessorament de la Fundació Alícia, hem millorat els nostres pícnics que fem amb carmanyola i mocador de farcell per no generar residus, i els sopars introduint al màxim els productes locals i també el corder, no? I també ens hem anat formant per què necessita el senderisme perquè la seva experiència sigui 100% immillorable. I sempre treballant la sostenibilitat des de tots els punts, fomentem, per exemple, el cinquè llac és perquè fomentem l'arribada amb el tren dels llacs, són 4 llacs que passes amb el tren i quan arribes a la Pobla de Segur comences a caminar buscant el cinquè. Els allotjaments també estem cada dia més treballant amb la gestió ambiental, generant el mínim de residus, intentant que no es deixi cap traça al territori. I és fruit també de la conscienciació dels propietaris perquè ens estimem el nostre territori i el volem millorar. També rebem tot el suport popular de la gent dels pobles que ens ajuda contínuament dient Mireia, ja s'hauria de posar una senyal que allí es perden, o invitant els senderistes a entrar a casa i a provar aquell xolís tan bo que fan, fomentant aquest turisme d'autenticitat, perquè jo crec que el millor dels viatges, paisatges n'hi ha tot arreu, però que és la gent amb qui es troba, són la gent la que fa que l'experiència sigui 100% recordable. I informant també de les riqueses del patrimoni, per això tenim un roadbook on, a part de fer de guia, hi ha tot d'aportacions també dels nostres pastors que expliquen la nostra cultura. Aquí podeu veure, per exemple, un pícnic amb els productes locals, i així també un objectiu de la nostra associació és promocionar tots aquests productors agroalimentaris del territori, que tothom puguem viure molt millor a la nostra zona.
i sabem que no és per tothom aquest públic, és per un segment de mercat molt curt, però és per una gent que vol dormir bé, viure experiències amb història, viure l'autenticitat d'un territori, productes locals i disfrutar d'un paisatge. Per gestionar-ho vam crear els allotjaments que formem part de la ruta i una agència comercialitzadora del territori, una associació per poder gestionar tot aquest producte i sobretot per gestionar un 10% de lo que pague cada un que fa aquesta ruta, un 10% va per l'associació per refer aquests camins dels antics pastors. O sigui, l'objectiu d'aquesta associació era això, generar activitat econòmica i turística i, per tant, dinamitzar les economies locals, recuperar i transmetre també aquests valors patrimonials i etnogràfics del món del pastor i recuperar els antics camins. Han fet diferents publicitats, però el que ens ha anat molt bé a l'estranger sobretot és la invitació de petits turoperadors que després parlen a revistes especialitzades i això és el que ens ha fet. Quan ha sortit a Holanda hem tingut un retorn molt d'holandesos, a Alemanya també, és quasi el que funciona millor per arribar a aquest públic estranger. Aquí podeu veure exemples de recuperació de camins que han fet i ho fem gràcies a l'aportació dels privats que estem dins del projecte, dels ecotaxes que paguen cada senderista, aquest 10%, de voluntariats també organitzem i la col·laboració de l'administració. Aquí podeu veure exemples de com treballàvem. Hem rebut algun premi de turisme responsable, el primer premi de turisme responsable de Catalunya i també el premi Medi Ambient. I amb xifres estem molt contents, encara no tenia les d'aquest any perquè encara hi ha gent caminant, és un producte de primavera i tardor, ara és una molt bona època per caminar, però cada any anem pujant en xifres, el nostre segment de mercat a l'estranger ens va molt bé perquè anticipen molt la reserva i venen fora de temporada, primavera i tardor. Per exemple, l'any passat ens va suposar unes 300 pernoctacions i 100.000 euros fora de temporada, que hi hagués més petits productes dinamitzarien molt el nostre territori i quasi tots són petits grups, parelles o gent de 4, de 45 a 75 anys i la procedència de l'àrea metropolitana de Catalunya i també on han fet les accions, sobretot a Bèlgica, Holanda i bé, amb l'experiència que anem tenint, que vols que ho prova? Sí? Acabo perquè em queda molt poc. Amb l'experiència que anem tenint anem millorant com un producte pot fer subproductes, no? Com que tenim un segment de públic gran, hem fet l'slow-sing que hi ha, amb petits transfers i la gent camina menys, perquè 20 quilòmetres a vegades per gent és massa excessiu. També, per exemple, proposem la introducció del RUC per la seva defensa, també, o amb BTT canviant els recorreguts i passant per pistes, no per antics camins. I tot això realment ens ha ajudat a desestacionalitzar, que era un dels grans objectius, arreglar els camins i dinamitzar l'economia local. I tot això ha sigut fruit d'un treball públic-privat, on tothom hi ha col·laborat. I a veure si us puc veure, perquè jo crec que pot ser el més interessant. A veure... No tinc... Benvinguts a la Pobla de Segur. Espero que hagueu disfrutat, hagueu gaudit moltíssim d'aquests superpaisatges que es veuen des del tren dels llacs que ara torna a marxar cap a Lleida. De fet, ja fa més de 65 anys que aquesta línia relliga el que és la plana fèrtil de Lleida, amb tots els fruiters, amb el que és el Prepirineu, arribant fins aquí a la Pobla de Segur. Demà ja no teniu tren, teniu que caminar a través d'uns camins extraordinaris que ja durant segles han utilitzat els pastors. Jo us entregaré avui un mapa on trobareu les línies de continuïtat grogues que us aniran marcant aquests camins i també un roadbook. És com una espècie de guia que el que us farà és explicar amb veu pròpia dels pastors tots aquests racons, tots aquests camins tan extraordinaris que ells durant segles han utilitzat. I ara us acompanyo al primer allotjament i precisament allí, parlant de pastors, teniu la primera sorpresa que us ambientarà moltíssim per seguir aquests camins.
Benvinguts a Camp Sèrcia i benvinguts a la ruta del 5è llac. Com ja sabeu, els camins per on passareu la majoria són camins històrics, molts d'ells vorejats de parets de pedra seca, construcció que permetia als pastors que el ramat no s'escapés i també us ajudaran a vosaltres a seguir el camí. Bé, ara us farem entrega del vostre bastó, un bastó d'avellaner, que era l'eina essencial de tot pastor, ja que els ajudava a caminar, com també us ajudarà a vosaltres, i a fer creure el seu ramat. I en aquest bastó és on quedarà constància de totes les etapes que aneu superant. Bona sort! Hola, bon dia. Benvinguts a Casa Parramon. Com ha anat el primer dia de caminada? Si em doneu el vostre bastó, us hi faré la marca de la casa amb aquest marcador Brugge. Totes aquestes són les marques de la casa que són utilitzades des de l'edat mitjana. Aquestes més grans, per marcar amb pega que s'obtenia dels pins o de les soques mortes dels pins, de la tea, per marcar amb pega a la llana de les ovelles abans d'anar a la muntanya, abans de fer la transhumància. I aquestes altres eren per marcar amb foc a les banyes o els diferents estris ramaders, com els collars i els bastons i altres estris. Antigament aquestes marques servien per diferenciar els animals quan anaven a la transhumància a la muntanya, per poder-los conèixer quan s'havien d'anar a triar. En el vostre cas, en el bastó, servirà de prova de que heu superat la primera etapa. Cada casa us hi farà la seva marca quan hi arribeu, i el bastó serà un record de la vostra caminada pels camins de transhumància del Pallars. Benvinguts a casa. Heu arribat pel camí de la Sal. La sal és molt important a casa nostra i ho ha sigut durant molts anys, sobretot pel ramat i les ovelles, ja que a l'estiu anaven a la muntanya i necessitaven minerals perquè l'herba i l'aigua de dalt no ho aporten. Llavors, habitualment, si aneu allà dalt, trobareu pedres planes, que és on els tiràvem la sal perquè ells prenguessin aquest tipus d'aliment. Ara encara hi són, perquè encara se'ls dona a les vaques, habitualment. La marca que us posarem avui és la que teníem a les nostres ovelles quan anaven a l'estiu a la capdella Tangento. Estava feta amb pega habitualment, i ara us ho posarem al bastó. Què passa? Aquí hem arribat a l'era, és un espai molt important per les cases pairals d'abans, on s'hi feien moltíssimes coses, una de les quals era la xolla de les ovelles. Vaja, que no es pot veure aquí A avui. principis de juny. Penseu, un vídeo domèstic que fa 2 dies, vull dir que no és res professional, però era per transmetre una mica el que anem transmetent del... Provo, si anava prou bé, què ha passat? La marca que us posarem avui és la que teníem a les nostres ovelles quan anaven a l'estiu a la capdella. Sí, no, si anava bé. Tangento, estava feta amb pega habitualment. L'he penjat a fet del matí, però anava bé. Aquí hem arribat a l'era. A veure, tira endavant, igual és que sí. Bueno, més o menys ja Dia de caminada. ho vam acabar de veure. Si em doneu el vostre bastó, us hi faré la marca de la casa amb aquest marcador. On s'hi feien moltíssimes coses, una de les quals era la xolla de les ovelles. Potser és un problema de la A gravació. principis de juny És la gravació. fan les corders de les ovelles i de marxar cap a la muntanya s'hi posava la marca de cada casa. I ara anem a posar la marca de la casa amb el ferro gruent que traiem del forn de pa. Ja està. 2 punts. Ara us invito a anar a l'escola del poble, on hi ha una exposició de fotos del mestre Francesc Masclans, que va fer estudi aquí del 1927 al 1932. Va fer moltes fotografies i aquesta obra l'ha recollit l'etnògraf Pironani i Simorra, que és fill d'aquí del poble de veí de Sarroca de Bellera. Benvinguts a casa. Com podeu veure, Casa Leonardo és com un museu on viu, on recuperem i transmetem els valors patrimonials i etnogràfics, i ho fem a través de la decoració dels espais, però també a partir d'unes vitrines que expliquen la història quotidiana de l'últim segle i, per tant, també la vida dels nostres pastors.
Ens estimem aquest ofici i també recollim testimonis sobre la tria, el dia de marcar, el dia de baixar treball i fins i tot l'artesania vinculada amb aquest món. Tot just fa una setmana vam acabar d'enregistrar tot el procés de confecció d'un sarró, per exemple. També oferim visites a explotacions i tallers per fomentar l'artesania de la llana. I estem orgullosos de poder-vos posar al plat la gastronomia del corder amb la seva famosa xirella feta amb els menuts del corder i arròs o la carn de bèstia viva quan és l'època. Per tant, ens agrada promocionar el seu consum. Bé, ara ja coneixeu una mica més sobre el nostre món. Ara us poso la quarta marca, la marca de Pastor, una marca molt ben guanyada. I bona ruta. Bones! Benvinguts a casa Churchill. Si ens hem arribat a conèixer, vol dir que he completat el 5è llac. Enhorabona! Ara us vaig a posar la 5a marca de Pastor. En la Pastor anem deixant marques de la mateixa manera que els pastors marcaven els seus bastons, per deixar constància de tot allò que passava a la pastura, com ara els trons, les pèrdues d'animals... Molt bé, ara us anem a posar el ganxo de pastor. Cada pastor encarregava el seu ferrer com el volia, de la mateixa manera que nosaltres fem amb el nostre. És important que un ganxo tingui una mida grossa que hi càpiga el dit gros. D'aquesta manera, quan agafem les ovelles, no els hi fem pas mal. Posem el ganxo aquí. Com s'enganxa el ganxo al pastor? Molt bé. Ho farem com fèiem antigament. Agafarem molla de pa, la ruegarem ben ruegada a la boca fins que quedi una pasta. Quan la tinguem, la posarem dins el con i l'apretarem ben apretada. Un cop tinguem això ple, ho posarem aquí ben fort. Després donarem la volta al bastó i donarem uns cops a terra fins que quedi ben clavat. I us preguntareu, per què serveix el ganxo de pastor? Era el tercer braç del pastor. Era la manera que tenia d'agafar les ovelles per la pota al darrere. L'ús que en fareu ara no el podem pas preveure. Ara bé, nosaltres el volem que el guardeu com a record de la vostra aventura pels camins de pastor del 5è llac. Fins ben aviat. Moltes gràcies. A continuació... A continuació fa la seva presentació no ho faré nada, però després ja descompte me quedarà molt ratolíssim. Quina és? Presentació a l'expert. Sí, aquesta. Bon. Hem vist ara dues experiències relacionades amb el món pastoral i la transhumància lligades al turisme i al patrimoni gastronòmic. Ara veurem dues experiències més des de l'àmbit dels museus. Primer parlarà l'Àlex Farnós, que és director del Museu de les Terres de l'Ebre i que ens parlarà de la transhumància entre Terol i les Terres de l'Ebre des d'una perspectiva patrimonial. Tens un quart d'hora, endavant. Bé, en primer lloc, gràcies a la Fundació Món Rural i bé, i com que hi ha prou confiança, només arribar amb l'Eduard Trepat, ja li he pegat la bronca, perquè hi havia alguna cosa que havia sentit al principi que em semblava que tenia alguna qüestió de falta de rigor, però és que ha donat la casualitat que ha sortit d'una conferència on hi havia un senyor de València que parlava d'un pont, d'un camí ramader que està davant d'on jo tinc un mas i vaig tots els caps de setmana a Terol. I clar, això és com quan llegim la premsa i parlen d'altres llocs i et penses que sempre acerten i quan veus que fiquen un reportatge de casa teva dius, mare meva, no? Però bueno, aprofitant la mateixa confiança, ara m'aldarà l'Eduard perquè també m'ha saltat el guió. Ell me va dir, diu, vaig sempre molt liat perquè entre altres coses gestionem un consorci on hi ha 10 equipaments i avui al matí abans d'arribar aquí estàvem en temes d'intervenció, els que treballeu a l'administració sabeu el que és la liquidació dels comptes anuals amb l'Estat i si no us ho podeu imaginar
I estava això, i ara estic aquí, la xerrada tindrà poques diapositives i a més li vaig dir, faré una xerrada sobre la transhumància entre les Terres de l'Ebre i Terol. Lo lògic hagués sigut que ara passés a diapositives i que us hagués ensenyat imatges bucòliques de tot aquest territori. Però tinc una pega que fa 30 anys que estic pegant-li voltes al tema de la gestió del patrimoni i als museus i no m'he pogut estar de fer, de fa uns dies cap aquí, una revisió de com han evolucionat les coses al llarg de 30 anys, perquè no volia donar una imatge una vegada més bucòlica del món de les ovelles, que penso que massa vegades tots incorrem i després això té una torna que ens quedem en allò que és la imatge bonica però no el substancial del que estem parlant, i aquí em penso que hi ha una part de substància que és una part d'economia, una part d'ecologia i una part de cultura, que tots hi estem d'acord, però com que el procés en el que s'ha vist abocat aquesta activitat per la manca de visibilitat ha esdevingut marginal, si entre tots, i aquí no hi sobra ningú, no treballem per donar-li més visibilitat, no me'n sortirem. Dit això, vaig a entrar en matèria. Bueno, això és el mapa que ha sortit tot el dia, fa 30 anys, però encara el Ministeri, quan demanes un mapa de les vies pecuàries a Catalunya, ja en saben que hi ha uns quantes més, perquè el Ministeri va encarregar fa uns anys una col·lecció de 30 volums, dels quals per sort n'hi ha un del Pirineu, que em penso que vas participar, o l'Ignasi Ros, però sí, el Xavier Roger, un altre del Mediterrani, que sota la façana mediterrània des del sud de Catalunya al País Valencià, un altre de Gúdar i tal. Vam omplir això, entre altres coses també la feina de la Fundació Mont Rural, que va omplir Catalunya. Però a Madrid ara demanes un mapa al Ministeri i encara van amb un mapa amb un rotulador fosforescent, ho dic perquè és així, i també un mapa amb un rotulador fosforescent, ho sento, però això no és gestionar el patrimoni. Aquí no es veu perquè no té escala, però el territori que parlaré jo, o sigui, continuant el mapa que hem vist abans de Catalunya, teniu com a punt de referència el Delta, i teniu aquí baix Múrcia. A l'any 96 vam inventariar 144 explotacions, no fa tant de temps, transhumants entre el Delta de l'Ebre i la zona de Múrcia-Cartagena. I totes venien de la zona de les muntanyes de l'interior de Terol i una part de Conca. L'any 93 havíem fet un estudi interior i al mapa ens sortia el Baix Ebre, però l'any 96 el Baix Ebre ja havia desaparegut. La part de baix del Delta correspon a la comarca del Montsià, després hi ha la comarca del Maestrat, que per dir-ho així seria la zona al voltant de Sant Mateu, Vinaròs i demés, després hi ha els ports i després hi ha les comarques de Terol, que bàsicament són dues comarques, que són aquestes comarques de les que parlaré, són dues comarques que són Gúdar, Javalambre i Maestrat, una pivota al voltant de Cantabella, l'altra Mosqueruela. No sé si podré dir tot el que havia de dir, però com que hi haurà una publicació i l'avantatge és que això està escrit, doncs ja us ho trobareu a la publicació. Hi ha un tema històric que a mi em sembla que és bastant important, perquè si no entenem res, que és aquesta transhumància la tenim documentada des de l'edat mitja. I hi ha un debat de fa molt de temps entre historicistes que diuen que perquè hi ha transhumància hi haurà institucions ben establertes al territori i que aquestes institucions no apareixen fins a l'edat mitjana, i uns altres més ambientalistes que defensem que això és molt més antic, perquè encara que no hi ha documentació, no. En el cas aquest sí que hi ha documentació perquè, per exemple, abans de la conquesta de Ramon Berenguer IV de les Terres de l'Ebre, els monjos de Poblet ja transhumaven el territori dels andalusins, el territori islàmic. Per tant, no feia falta que hi haguessin les comunitats, superaven el marc polític, hi havia un marc polític que era advers, però les comunitats ja transhumaven. Però no només això, sinó que hi ha una dada més important. Al Neolític hi ha moviments de currat, hi ha moviments estacionals, però sobretot a partir de l'edat del bronze i en època ibèrica, en aquestes muntanyes hi ha un poblament en altura. I un poblament en altura que no pot ser agrícola, té una base ramadera i a l'hivern fot un fred que pela, no sé si ho dic més clar. I com que fot un fred que pela, allí les ovelles no s'hi poden quedar per menjar. Per tant, li diguéssim transtermitància o li diguéssim transhumància de curt recorregut, hi ha un moviment de poblament estacional de pastors o famílies i comunitats de pastors que baixen les ovelles en aquest territori del litoral. A partir de l'edat mitjana, tot això, bueno, m'he anat una mica, però a partir de l'edat mitjana tot això arriba a la seva plenitud,
i arriba a la seva plenitud perquè hi ha una sèrie de pactes territorials entre els territoris del sud de Catalunya, nord de Castelló i Terol, que queden en mans de les ordres militars del temple i de l'hospital. No són les ordres del temple i l'hospital que organitzen aquesta activitat, són les comunitats locals, però les ordres del temple i l'hospital cobren els impostos d'allò que les comunitats locals estan establint en aquell moment. Al segle XIII i XIV hi ha sobretot una exportació de llanes d'aquest territori cap a Itàlia, cap a la Lombardia, la Toscana, importantíssima, que fa que aquestes poblacions creixin, les de Terol i les del nord de Castelló, brutalment, i s'estableix un mercat que a partir del segle XV baixa. A partir d'aquest segle la llana continua sent un rendiment, però sobretot el que hi ha és un aprofitament de la carn, perquè la carn de corder ha sigut durant molts de segles la principal carn per al consum humà. I això fa que aquesta activitat continua al llarg de l'època moderna sent una activitat important. Però arriba al segle, a la segona meitat del segle XVII, i amb la destrucció o amb la lluita de pagesos contra pastors per l'ocupació dels comunals, aquí, arreu de tot l'estat, se n'acaba anant a fer punyetes un model i se sembra la llavor del qual avui n'estem pagant les conseqüències. Aquest model, a les zones d'aquí del Maestrat, però també al Pirineu, es fa costelles dels comunals, es fa costelles de l'activitat ramadera, comença a provocar rendiments decreixents, el conreu agrícola de determinades zones provoca rendiments decreixents, i a la zona aquesta en concret hi ha hagut una pèrdua brutal del poblament disseminat, hi ha hagut una pèrdua brutal de població al segle XX, ha perdut el 90% de la seva població. Li diuen la Sibèria... No, perdona, la Sibèria és allà baix, Andalusia, la Lapònia. Sibèria és Extremadura, doncs en això li diuen la Lapònia mediterrània. Han perdut el 90% de la població en 100 anys. Han perdut el 90% de la població, les explotacions han passat d'oví a boví, s'han reduït el nombre d'explotacions, s'han perdut les pastures i estem en un quadre de pèrdua continuada de població rural. Això aquí en esta zona va acompanyat amb un altre fet. A les terres del litoral hi ha, i agafem per exemple la ciutat de Tortosa, un munt d'espais que fins al segle XVII són espais sense transformar, perquè hi ha una baixa demografia, igual a la zona de Tortosa com a la zona del Maestrat. A partir del segle XVII, coincidint també amb aquell problema que tenen dalt, aquí a les zones litorals hi ha una transformació important de les garrigues de secà, dels coscollars, i dels marjals litorals, i de les humedales litorales, que això se consolida al segle XIX i al segle XX. Finalment, l'hegemonia que tenien les comarques d'interior, que eren les que tenen les esglésies més boniques i els que tenen el patrimoni religiós més bonic, a la diòcesi de Tortosa el patrimoni important no està a Tortosa, sinó que està a Morella, perquè l'economia potent era la de Morella, per dir-ho fent una mica una simplificació, però a partir del segle XVII, XVIII i XIX l'hegemonia canvia i l'hegemonia econòmica i demogràfica se'n va cap al litoral. Això era una mica per situar una qüestió que ja sé que vaig molt malament de temps, però ho explicaré. Vinga, doncs m'ho menjo tot en 5 minuts. Com que contínuament parlem de patrimoni, moltes vegades no sabem de què estem parlant. Jo vull fer una definició que ja he explicat un munt de vegades, però penso el concepte de patrimoni que integra el patrimoni natural i cultural és ampli i dinàmic, inclou el paisatge, els ecosistemes, la diversitat natural, la diversitat cultural. Bueno, ho teniu aquí. Al full d'alguna manera preparació de la jornada se parlava, ara no ho recordo exactament, però bàsicament d'un eix territorial, d'un eix, no sé, i es deia, i utilitzarem el patrimoni, la territorialització del patrimoni com a un eix transversal. El patrimoni pressuposa que és l'eix transversal que lliga tot això, que lliga l'economia, que lliga l'ecologia, que lliga... I quan parlem de patrimoni, clar, abans han sortit 4 coses, jo penso que el patrimoni són moltes més coses. Hem de parlar de patrimoni natural. Aquí hi ha un munt de coses, però per ficar-ne algunes com a exemple, hi ha determinats espais, les pastures en bosc que no s'entenen, o per dir-ho així, alguns paisatges en bosc que tenim actualment que no s'entenen sense l'activitat continuada de la ramaderia, ja sigui sobre alzinars, abans ha sortit unes imatges d'aquí, ja sigui sobre pinars, por tu zona en Urbión, la Demanda y demás, donde hay pastures als pinars, o ja sigui determinats conreus i sobretot prats farraginosos i tal. Però no només això, sinó que moltes basses d'abeurada conserven una biodiversitat brutal. A la zona de les basses del Coll, que aquí hi ha el Joan Rovira, hi ha
2 amfibis amenaçats a llista roja com Pleurodeles wild i altres que estan allí perquè aquella bassa ha estat allí durant segles i l'han cuidat els pastors. Hi ha un munt d'espècies vegetals que tenen àrees disjuntes. Àrees disjuntes vol dir que tenen una àrea a una zona de muntanya i una àrea de distribució, i són espècies importants ecològicament, a una zona d'hivernada, i no s'explica en aquesta àrea disjunta si no és pel moviment dels ramats que l'han portat de la zona de muntanya cap a la zona d'això. El patrimoni genètic, podríem parlar de les races i demés, però no en parlaré, i llavors aquí. Clar, el patrimoni immoble, moltes vegades anem al patrimoni etnològic, però el patrimoni arqueològic dels nostres museus està ple de testimonis que els arqueòlegs moltes vegades no han sabut interpretar, perquè la ramaderia és una activitat que és humil, amb un equipament moble encara més humil i nòmada. El registre arqueològic que deixa aquesta activitat és ínfim. I els museus, quan comencem a tornar a estudiar les col·leccions, o ara quan actualment s'estan estudiant de nou alguns jaciments, ens donem compte que hi ha quantitat de coves que no les havíem interpretat com a abrics o com a espais d'ocupació temporal ramadera. Quantitat de poblats situats a cruïlles que estan vinculats a la ramaderia. N'hi ha, parlant ara de un munt d'espais per la muntanya plens de grafitis i marques de pastor que està contínuament donant informació d'època medieval, d'època moderna i demés. Vinculats a les infraestructures, abans han sortit unes quantes de la zona de Castelló, però perquè tinguéssiu una idea, només a la Ilesula del Cid se conserva el lloc on se reunia el lligallo. És a dir, encara actualment el lligallo era una junta de pastors que se reunien per recuperar les ovelles i tornar-les a aquelles que s'havien perdut. Actualment no només hi ha aquelles infraestructures que hem vist abans, sinó que hi ha un lloc on encara els pastors fins fa 50 anys se reunien cada vegada que pujaven i baixaven per retornar als seus propietaris aquelles ovelles que s'havien perdut. El Joan Rovira us pot parlar de les cases d'hivernada, de les cases d'acollida, de 40.000 coses més. Abans han sortit les saleres, els passos comptadors i demés. I després hi ha un munt de béns arquitectònics monumentals que tampoc no relacionem amb la ramaderia, però hauríem de relacionar amb la ramaderia perquè el creixement de poble s'ha entès que es va molt vinculat a l'explotació de les pastures perinenques, i hi ha coses tan curioses com que moltes de les places públiques de la Terra Alta són avui places públiques, i aquells pobles tenen una plaça pública perquè abans eren abeurades. I ara volia parlar del patrimoni artístic, però ho diré ara. La cèlebre pintura de Picasso, la Bassa d'Horta, actualment és la plaça on tothom que va a Horta arriba i deixa el cotxe, Horta Sant Joan. Allò és l'antiga bassa, però no només a Horta, a Arnes i demés. Hi ha un munt d'ermites on actualment hi ha romeries, que no hi van els pastors, però si busquem la documentació medieval trobem que en aquelles ermites hi havia pastures comunals al voltant de l'ermita, i els pobles que hi van ara, que ja no són pastors, per exemple, Gandesa, Pinell de Brai, Prat de Comte, a la Fontcalda, en podria dir moltes altres, i ara hi van gent, no? Vull dir, com tots nosaltres, ja no són pastors. Antigament, allí, aquests 3 pobles tenien les pastures comunals al costat d'aquella ermita, sense anar-me al tema del mite fundacional i les creences al voltant d'un munt d'ermites on sempre apareixen els pastors públics. Bé, a banda dels béns immobles, com a béns arqueològics, n'hi ha de tot. És que hi ha esquelles, hi ha tisores, hi ha pondos, hi ha fuselloles, hi ha agulles, hi ha punxons, hi ha formatgeres, etc. Com a béns etnològics ja no us ho explico. I com a patrimoni immaterial, que és el que ara està de moda, clar, el patrimoni immaterial la UNESCO lo classifica en 7 categories. Hi ha moltes coses que és difícil d'ubicar, però parlem d'activitats productives, parlem de creences, festes i rituals, parlem de tradicions orals particulars. La major part de la toponímia que tenim menor al nostre territori, els únics que la coneixien eren els pastors, i en morir o desaparèixer l'activitat ramadera, aquesta toponímia, allò que parlaves abans del llibre, a molts llocs l'han perdut. No sé, jo tinc a casa una cosa de Benifassà, de 50 mallades, 50 coves de pastors, que fa uns anys vam intentar reconstruir amb pastors de les noves generacions i era impossible perquè ells allí mai havien portat el seu ramat. Hi ha temes vinculats a l'associacionisme, als costums i al dret consuetudinari. Vull dir, hi ha un munt de costums que ordenen l'ús de l'espai rural que s'entenia amb l'activitat ramadera. Quan l'activitat ramadera se desestructura, tot aquest ús se perd.
ja vaig molt ràpid. Patrimoni documental. I he ficat patrimoni artístic, he dit abans el de Picasso, però per exemple fa poc a una exposició de la Cosmocaixa, del Cosmocaixa a Barcelona, hi havia una obra de 2 metres d'altura per 1,20 metres de la zona de la Toscana, de Prato, on la principal pintura era un tal Datini. Datini, al segle XIV, és la persona que encapçala el grup hegemònic dels comerciants italians que venien a Sant Mateu a comprar les llanes que s'emportaven cap a Itàlia. I si fem l'inventari és que és extensíssim. Vinga, va. No sé, jo volia parlar de moltes coses que han fet des del Museu de les Terres de l'Ebre. Portem des de fa 30 anys treballant en aquesta qüestió. Una de les coses més importants, per exemple, va ser aconseguir que es formés el Lligallo General de Pastors, que va ser una de les primeres associacions, o potser la primera, que va a nivell de tot l'Estat, per a plegar a pastors transhumants. Vam trobar que en aquestes comarques hi havia 80 pastors que encara feien la transhumància a una zona concreta d'aquestes comarques de l'interior i que eren en general prou joves i tenien prou ganes per associar-se. El problema és que, com moltes vegades acaba passant, el col·lectiu és un col·lectiu que tendeix poc al gremialisme i que moltes vegades és difícil treballar o que ell treballi en altres agents. Entre altres coses, perquè ells han d'estar tots els dies a l'oficina i durant moltes hores i no tenen temps, és a dir, no estan a l'oficina, estan al camp, i no tenen temps d'anar a l'oficina. Aquesta dificultat penso que l'hauríem de superar en aquest projecte o ens hi posem i ja està. En aquest projecte ens hi posem tots o no farem res. I per acabar només dir 2 coses perquè ja s'ha fet molt llarg. Sí, no, però ja acabo. Hi ha una qüestió que és que actualment tendim a fer declaracions de patrimoni que no van acompanyades de recursos econòmics. Això no serveix de res, ho dic així, vull dir, reivindiquem que sigui patrimoni immaterial i ara reivindicarem que sigui patrimoni de la humanitat, sense recursos econòmics no serveix de res. I un tema molt important, al voltant de la transhumància, com que és una activitat complexa, o mantenim el capital, que són les ovelles, o la resta del patrimoni se'ns esfumarà. Correcte? Les ovelles i les persones. I fem una acció conjunta integrant patrimoni material, activitat ecològica, activitat econòmica i cultura, o no servirà de res que la Unió Europea o la UNESCO ens declare que tot això sigui patrimoni de la humanitat. Ho he fet molt així, saltant-me 40 coses, però gràcies. Bé, moltes gràcies. Em sap greu que hem d'anar així apretant, perquè si no ens donarà temps per acabar de les presentacions. I per acabar aquesta taula d'experiències, la senyora Maria Pia Graziani ens presentarà l'experiència del Museu de la Transhumància del Parc dels Abruzes a Itàlia. Innanzitutto buongiorno a tutti e grazie tantissimo agli organizzatori per l'invito. Io purtroppo parlo italiano. Un attimo. Allora, lo dico io. El senyor Josep Maria Vergés, che s'havia ofert per... Vorrei chiedere al Joseph Maria Vergés se mi aiuta a tradurre. Grazie tantissimo. Ok. Allora. Vas traduint... Che parli una mica e després tu... No, qualche cosa, qualche concetto. Ok. Perché forse ci mettiamo troppo tempo. Certo, infatti. 30 minuti. No, perché se fai tutto l'altro... Ja. Poder estar más tempo. Allora, il Museo della Transumanza è del Parco Nazionale d'Abruzzo Lazio e Molise, per cui nel centro Italia, e ha avuto questa peculiarità che è stato fondato da uno spagnolo che si chiama Grande ed è di Riocas, 15 anni fa. 15 anni fa il museo era un servizio turistico. Oggi vuole essere, e spero che lo sia,
un attore, un protagonista di sviluppo locale, in quanto non sono più i turisti, oltre ai turisti, a essere il target, ma sono le comunità locali. Bueno, excusaré perquè no sóc traductor professional i llavors tanta parrafada. Bé, bàsicament ha vingut a dir que el museu el va fundar una persona d'origen espanyol, el Grande, i que la perspectiva, l'enfoc que tenen és no tan sols els turistes, sinó les comunitats locals. Sintetitzant molt, eh? Perfetto. Ok. L'obiettivo è proprio di far crescere il senso dell'identità alle comunità locali. Molto spesso le comunità locali hanno una memoria molto breve che riguarda un po' la loro esperienza diretta di essere pastori transumanti, mentre invece la transumanza è un patrimonio non soltanto immateriale e materiale, ma un patrimonio storico molto importante, come è venuto fuori anche stamattina in varie relazioni. Sì, si capisce. Dicono che si capisce bene. Benissimo. Allora, molto spesso stamattina, per esempio, ci si è soffermati sulla transumanza nel periodo moderno e contemporaneo, mentre invece qualcuno soltanto ha ricordato che la transumanza ha radici molto antiche. E se vedete questo disegno, questa illustrazione, è proprio vuole raccontare quella che poi gli scrittori romani hanno chiamato il vers sacrum, quando delle popolazioni che probabilmente venivano dal Caucaso, di pastori, si sono trasferiti piano piano e hanno attraversato tutti gli Appennini centrali, settentrionali, centrali, fino a fermarsi proprio nella zona che io abito. Ok. Sì. No, facciamo così, se alguna cosa non enteneu d'allò o algo. Purtroppo ci sono diverse leggende che ci hanno raccontato gli scrittori romani, ma oggi purtroppo non possiamo farne a meno, non abbiamo il tempo. Però quello che voglio sottolineare è che probabilmente già avete sentito parlare dei Sanniti, che erano queste popolazioni preromane, e si erano stabiliti proprio nel territorio nostro, e questo era il Parlamento, il loro Parlamento, esattamente è Pietra Abbondante, un luogo che sta nel Molise, che rappresenta quanto questa civiltà fosse avanzata fin dal tempo del IX secolo a.C. Quando Roma è diventato diversi secoli dopo, Roma si è fortificata e in realtà ha distrutto questa grande civilizzazione che c'era in tutto l'Appennino, però assumendo un po' quello che erano la civiltà, l'economia, in particolare l'economia pastorale. In realtà dai pastori dei popoli preromani, i romani sono diventati pastori, però facendo proprio questo abbinamento pecora, soldi, denaro, pecus, pecunia. Ok, questa per esempio è una città romana in cui proprio le pecore che transumavano si fermavano per pagare la fida ai romani. Molti secoli dopo, nel 1450, c'è un fatto molto importante per noi. Alfonso d'Aragona, re spagnolo, diventa re del Regno di Sicilia e costruisce tutta l'economia ovina proprio sul modello spagnolo. Per cui noi abbiamo esattamente le cose che voi avete avuto nel vostro paese, esattamente uguali. Che cosa fa Alfonso d'Aragona? Era proprietario assoluto di tutta la Puglia, di tutto il Tavoliere pugliese, che la Puglia forse la conoscete, nella parte settentrionale della Puglia c'era questa grande pianura che faceva parte del regno delle due Sicilie, e lui dà la possibilità a chi investe in pecora di andare d'inverno a svernare in Puglia. E da quel momento si crea la transumanza tra l'Abruzzo, il centro dell'Italia, e la Puglia, attraverso proprio quelli che noi chiamiamo tratturi,
e che voi chiamate Canades o Canades? Cagnades o Carrerades. Ma di fatto è tale l'investimento che fa Alfonso d'Aragona sull'economia ovina transumante che i nostri tratturi sono il doppio dei vostri, nel senso che sono 111 metri di larghezza, per cui proprio esattamente il doppio vostro, e praticamente vanno dall'Abruzzo alla Puglia. E poi c'è questa rete che oggi è stata ben illustrata, noi li chiamiamo tratturi quelli grandi, e poi bracci e tratturelli. Non è il disegno di Alfonso d'Aragona, è un disegno molto ambizioso nel 1450, per cui lui voleva basarsi sulla lana come proprio diciamo agente di ricchezza, voleva diventare voleva far diventare il Regno di Napoli il regno più ricco del mondo tramite proprio la lana, e fa delle cose molto grandi, nel senso che nella città dove lui abitava, a Foggia, crea questa grandissima fiera a partire dal 1450-1500, dove venivano da tutte le parti dell'Europa, dalle Fiandre, dall'Inghilterra, ad approvvigionarsi di lana e di formaggi e di carne, eccetera. Che cosa succede? Questa organizzazione molto avanzata nel 1450 cade, si sbriciola all'inizio del 1800, rimane immobile fino al 1800, quando nel 1800 si sbriciola, sia perché i tempi sono cambiati, sia perché c'era già una mentalità nuova, c'era la rivoluzione industriale che cominciava, c'era tante istanze moderne che nascevano, ma soprattutto perché diventano re di Napoli i francesi, i quali rispetto agli Aragona e poi ai Borboni, che sono di famiglia spagnola fondamentalmente, c'è proprio uno scontro ideologico fortissimo, a Napoli in particolare, tra proprio spagnoli, fautori della transumanza e fautori dell'agricoltura. In parte i francesi avevano un senso moderno, più moderno, diciamo, di quella che era diventata la transumanza della società in quell'epoca, perché sottolineavano moltissimo il fatto, per esempio, che quel tavoliere di Puglia che io vi dicevo della pianura era riservata esclusivamente alle pecore, e c'era addirittura la pena di morte se uno si azzardava a coltivarla con prodotti agricoli. Ovviamente in un momento in cui i prodotti della scoperta dell'America, che erano venuti nel 1490 ma che si erano diffusi nell'Italia meridionale proprio nel corso del 1700, 3 secoli dopo, eccetera, evidentemente c'era una contraddizione. La contraddizione poi era ancora più visibile nella piramide sociale, perché chi era proprietario di pecore, e quindi gli armentari, diventavano sempre più ricchi. Diciamo, tutta la maggioranza di persone che era pastore dava sufficienti procurava sufficienti entrate per i loro paesi, però non aumentava, non cresceva lo sviluppo locale. Per cui chiaramente i francesi hanno sì degli aspetti giustamente positivi che sottolineavano, però così facendo hanno creato una destabilizzazione totale nelle famiglie italiane, nelle famiglie soprattutto dei posti dove c'era la transumanza, e che a quel punto lì si sono chiesti se tanti sacrifici, pensate ai sacrifici dei pastori che dovevano lasciare le famiglie, i maschi, non so se questo aspetto c'è stato anche in Spagna, ma da noi i pastori, la transumanza la facevano i pastori maschi e lasciavano le famiglie e vivevano in Puglia da settembre a giugno. Chiaramente questa
questa separazione delle famiglie e questa separazione anche dei bambini che a 9 anni seguivano i loro papà in Puglia e quindi non studiavano e quindi c'era un tasso di analfabetismo elevato. Chiaramente queste cose le popolazioni a un certo punto, quando hanno visto che in fondo la transumanza era così criticata, di fatto hanno cominciato a richiedere di cambiare modello economico e le leggi italiane praticamente hanno cercato di trovare degli espedienti per cambiare questa cosa. Questo cambiamento è stato comunque molto doloroso per noi, tanto che noi diciamo questo proverbio: o transumante o emigrante. E infatti nel corso della fine dell'Ottocento e della prima parte del 1900 c'è stata una grandissima emigrazione verso l'America e i nostri paesi del centro dell'Italia centrale sono rimasti veramente demograficamente molto impoveriti. Si només brigantes, no sabeu, són bandolers. És el transhumant o bandoler o migrant. Va bene, proprio perché... sì? 5 minuti. Proprio perché volevo prendere la vostra attenzione sul ruolo che oggi il museo può avere rispetto a al nostro al momento presente. Vediamo un attimo, questo è il Museo della Transumanza di Villetta Barrea nel Parco Nazionale d'Abruzzo, diciamo nel centro Italia, circa 2 ore da Roma. Vediamo che cosa fa materialmente. Sicuramente oggi è venuto fuori in modo molto piacevole dai relatori prima di me, sicuramente cerca di promuovere molto diciamo, l'allevamento, gli allevatori moderni, contemporanei, quelli che lavorano per una qualità del prodotto e questo lo fa attraverso sia la promozione sia dei momenti di degustazione che noi chiamiamo pranzi con la storia. Partiamo dal Paleolitico e arriviamo all'età contemporanea, che in qualche modo autofinanziano il museo, perché il museo è del parco, ma la struttura, però fondamentalmente la gestione è autosufficiente. Facciamo delle grandi escursioni che insieme con altre, associandoci ad altre associazioni, possono essere sia a piedi lungo tutto il tratturo, 200 km fatto in 15 giorni, diviso in due parti, e sia a cavallo sia in bicicletta, e quest'anno anche in motocicletta, ahimè. Proprio lungo il tratturo si riesce a stare in tutto il percorso mai attraversando strade asfaltate, sempre attraverso tratturo che non ha più questa dimensione di 200 metri, di 111 metri, ma che ovviamente si è ridotto. Alla ricerca del paesaggio pastorale, diciamo i fontanili, i vecchi stazzi, noi li chiamiamo stazzi, le case dei pastori, e questo probabilmente voi vedete è il cippo che ogni tanti metri segna la via del tratturo, che è caratterizzato già da Alfonso d'Aragona con RT, Regio Tratturo. Quando la promozione riguarda appunto gli allevatori che fanno prodotti di qualità, e soprattutto cerchiamo di lavorare molto anche con le popolazioni attraverso spettacoli sui tratturi, attraverso anche allestimenti artistici sui tratturi, attraverso concerti e come dicevo prima, pranzi con la storia. Questo discorso dell'arte noi ci teniamo molto, perché crediamo che il tratturo, che è stato la via della lana e che poi oggi è il monumento verde, il monumento dove si può fare tante escursioni, tante occasioni di piacere, di piacevolezza, però possa diventare veramente la via dell'arte, ospitando degli artisti che, ispirandosi all'identità del luogo, facciano delle opere, e su questo noi lavoriamo parecchio. Facciamo laboratori didattici, laboratori soprattutto che si ispirano alla tradizione artigianale del posto,
Quali sono le nostre risorse? Le nostre risorse moltissimo sono i volontari. La manutenzione dei sentieri, dei tratturi è legata molto al lavoro di volontariato. Facciamo molto il collegamento anche con gli artigiani, proprio perché l'artigianato legato alla pastorizia è un artigianato in estinzione purtroppo, ma molto interessante. Facciamo attività sportive e ci occupiamo molto delle attività per bambini. In particolare, vedete, questo sono il momento della tosatura delle pecore, il momento della nascita qua di un asinello, non è un agnello, ma insomma, è il momento della costruzione di plastici però fatti con la cartapesta. I nostri slogan sono rifiutare il folclorismo. Non vogliamo assolutamente nessuna riduzione di questo patrimonio ricchissimo della transumanza, con stupide riduzioni diciamo alla degustazione sciocca, alla degustazione che prende la gola ma non la cultura. Incoraggiare l'innovazione, perché il patrimonio dell'identità deve essere accompagnato dall'innovazione, e valorizzare il passato per andare verso il futuro. Questo poster, che a me piace molto, è un poster in cui, forse non lo riuscite a vedere, c'è una pecora che va controcorrente, tutte le pecore vanno da una parte, perché valorizzare il passato per andare verso il futuro è un'operazione sicuramente controcorrente. Siamo venuti qui in Spagna, a Tarragona, nel 2007 e siamo molto contenti di essere oggi con voi. C'è una bella attività di marketing che un allevatore ha fatto, che probabilmente voi avete sentito, su Adotta una pecora. Questo Adotta una pecora ha avuto moltissimo successo, questo allevatore abruzzese. Noi vogliamo cambiarlo e dire: volete che una pecora nostra vi adotti e vi faccia vedere il patrimonio della transumanza italiano? Però per ultimo vorrei fare con voi un rapidissimo viaggio nei tratturi. Dicevo prima che questo è il cippo, dove c'è scritto RT e che indica la strada. Questi sono i tratturi con queste mura a secco molto grandi, e invece i bracci, i tratturelli, che hanno dei muretti a secco molto più bassi, più piccoli. Una cosa importante che forse che credo che sia potrebbe essere anche una cosa comune, sono che i tratturi sono stati costruiti da Alfonso d'Aragona, ma sono stati costruiti sulle strade antiche, italiche, preromane e romane. Per cui è molto interessante che le strade antiche passano attraverso le necropoli. Le necropoli preromane erano un po' delle difese delle città dei vivi, per cui facendo il tratturo uno incontra tantissime necropoli, non tutte sono valorizzate, molte sono appena segnate, però è molto bello questa unione. Oppure incontra sempre delle mura pelasgiche, le mura dei nostri primi popoli preromani, che proprio cercavano di difendere la loro strada di comunicazione. Incontra delle incisioni, delle iscrizioni antiche, romane, incontra dei reperti dei borghi medievali che nascevano sulle strade. No, che stupido, aspetta, scusate, arrivo, vi faccio presto. Incontra delle torri, incontra dei monasteri, incontra le cappelle pastorali. Prima sentivo che qualcuno aveva nominato a San Miguel, non ricordo in che ci sono tantissime cappelle pastorali, sì, quasi finito. Ci sono tantissime cappelle pastorali legate a San Miguel, perché San Miguel rappresenta Ercole. Ercole era la divinità antica dei pastori. Queste cappelle pastorali ovviamente non servivano per andare dentro, ma il pastore, facendo la transumanza, preoccupato della situazione della sua famiglia, mandava una benedizione e si placava l'ansia, per cui era una forma di placebo, era una forma di
incontra i palazzi armentari. Vedete, questo palazzo è il palazzo dove è nato Benedetto Croce, che era figlio proprio di una mamma, di una donna, di una famiglia grande, una grande famiglia armentaria che aveva circa 6-7.000 pecore. Nei tratturi normalmente, sentivo prima 5 milioni in Spagna, in Abruzzo erano 6 milioni quelli che nella stessa settimana andavano in Puglia e nella stessa settimana tornavano in Abruzzo. E ogni famiglia di armentario aveva circa dai 4.000 ai 7.000. Sto quasi finendo, scusate. Quando uno cammina nel tratturo ha 1000 spunti di riflessione, proprio per capire come una tradizione, vedete qui un tolos pastorale, possa diventare anche un'ideazione del nuovo. Guardate qui una poltrona fatta proprio con l'esempio del tolos pastorale. Okay. Per esempio, questo è un cardiofilax dei popoli preromani, che ha questa totem di questa chimera sannita che un orafo invece ha tradotto in questo bellissimo gioiello. Questa è una chatelaine sempre dei popoli romani che un'altra orafa ha tradotto così. E poi fa degli incontri appassionanti con questi ancora attuali pastori che hanno ormai 80-90 anni, che hanno fatto la transumanza a piedi, oggi si fa in camion. E anche degli incontri insoliti. A me piacciono molto gli asini, e qua ho fatto una serie di carrellata di un asino che incontra una cerbiatta, di un asino in mezzo a un gregge, di un asino che parla e di incontri emozionanti come quello di un orso fatto proprio in un frutteto, in un tratturo, un orso che si arrampica sull'albero. Noi abbiamo gli orsi Ursus arctos marsicanus, di 2 cervi che fanno il duello d'amore nel mese di agosto, fine agosto, e di una cucciolata, eccetera. Di riflessioni che riguardano proprio la transumanza di ieri, di oggi e di domani, perché la transumanza, noi siamo stati transumanti ieri, oggi i giovani sono transumanti e oggi c'è anche una transumanza di immigrati, e così come gli emigranti di ieri hanno trovato un lavoro, oggi l'impegno che io vorrei fare col museo che dirigo è proprio di riuscire a costruire un lavoro sia con i giovani sia con gli immigrati. E per ultimo, veramente ultimo, due iscrizioni che sono 2 iscrizioni pastorali. La prima è all'incrocio di 2 tratturi e c'è scritto negozio paraveris otium. Normalmente si traduce: con la tua attività preparerai, quello è un futuro anteriore, preparerai la tua vacanza. Io credo che sia sbagliata questa nostra traduzione, che è la corrente, perché nella filosofia pastorale i 2 momenti non erano schizofrenicamente separati. Nella filosofia pastorale il lavoro era anche un lavoro creativo, era anche un lavoro sicuramente di fatica, sicuramente di impegno, ma anche creativo, non l'ha mai vissuto in una maniera schizofrenica come la nostra mentalità cittadina, consumistica fa. E quest'altra è la cosa che a me piace moltissimo, che è all'inizio del tratturo regio Pescasseroli Candela, che dice: molti uomini hanno fatto il cammino che noi facciamo, la nostra orma si perde, ma la strada rimane. Puoi dirlo in spagnolo? Sí, bueno, ho enteneu, suposo, tot menys la orma és la petjada. La orma si può perdere, sì, ma la strada rimane. La petjada es perd, però il camí es manté. Questo è il senso vero della transumanza. I pastori sono stati eredi di una popolazione pre-romana, per cui l'autouto, che è in osco, la parola, il dialetto antico, la lingua antica, il bene comune era prima di tutto e valeva la pena il sacrificio estremo pur di salvare la sopravvivenza di tutti quanti. E questo è, secondo me, è proprio il valore che noi dobbiamo leggere all'interno della valorizzazione della transumanza, nel senso che
è proprio il bene comune che noi abbiamo perso, perché fondamentalmente la società contemporanea ci ha sradicato, ci ha messo soltanto a guardare il nostro interesse individuale, il nostro giardino, fondamentalmente. Invece è questo che dobbiamo recuperare, insieme con che cosa? Con una sinergia, e l'identità della transumanza è proprio questa, legata alla sinergia delle popolazioni e al bene comune. Se dovessimo coniare una moneta, metteremo tutte e due le cose, ok? Ok. Adesso chiudo invitandovi a venire al Museo della Transumanza di Villetta Barrea e a fruire del nostro patrimonio materiale e immateriale di Tartu.